Esperes l'independència al sud? Sí, clar, i tant. És desitjable, és indispensable, i com més aviat millor. És desitjable, indispensable per la catalanitat aquí al nord, també? També, clar, evidentment, estic absolutament convençut que una Catalunya independent i estrictament la Catalunya autònoma d'avui, o la Catalunya Principat independent, tindria efectes benèfics molt forts sobre la Catalunya Nord, pel que fa com a mínim a la llengua. De quina manera? És a dir, que la gent s'interessaria més per la llengua al veure un estat independent al sud? Sí, clar, crec que faria una mena de, jo dic, un trauma col·lectiu positiu. És a dir, el fet que tot d'un el país veí ja no sigui Espanya sinó Catalunya, crec que faria que tots plegats ens hauríem de replantejar què vol dir això de ser català, perquè aquí la gent és tan catalana com al sud, d'una altra manera si es vol, però tan catalana, però les repercussions psicològiques i en definitiva polítiques també són molt diferents si hi ha un estat o si no hi ha un estat. I aquest replantejament de què vol dir ser catalans aquí al nord seria sempre en positiu? Jo crec que sí, em sembla, potser hi hauria un petit rebrot d'anticatalanisme, això és possible, però no passa res, també és així, no diria d'acceptar, però s'ha de constatar, com a mínim. Em sembla que seria essencialment positiu, sí. Joan Lluís, quina seria la idea que saltaria pels aires amb la independència del sud aquí al nord? És a dir, a nivell de mentalitats, què canviaria sobretot? Jo crec que canviaria l'idea que es té que la llengua catalana no és apta per tot, que encara impregna, tot i que ja Déu-n'hi-do la feina que s'ha fet en els últims anys per eliminar aquesta idea, però encara es veu que existeix, i es veuria que el català és una llengua absolutament apta per parlar de tot, ja que seria una llengua oficial de la Unió Europea, entre altres coses. Com has dit, ha pujat de prestigi, el nivell de prestigi ha pujat, aquí la llengua aquí a Catalunya Nord, pujaria més encara, doncs. Jo crec que sí, que pujaria molt. Prestigi i utilitat també, doncs. Sí, les dues coses ben lligades. Joan Lluís, quin és el paper de la gent del nord en aquest procés cap a la independència? Què podem fer aquí nosaltres? O què hem de fer? Esperar? No, en fi, jo vaig sovint al sud i faig coses amb els llibres i conferències, xerrades i tot això, i sovint hi ha gent que em diu des del sud què podem fer pel nord. Jo els dic que el més fàcil, en tot cas el més eficaç, és la independència. Per això no cal que feu res més que això, ja d'entrada concentrem-nos sobre això, i afegeixo sempre, potser és un poc agosarat, no em demaneu què podeu fer per mi, demaneu-me què jo puc fer per vosaltres, per ajudar-vos a la independència. Crec que si alguna cosa podem fer des del nord i des d'arreu, i des del País Valencià, Andorra i les Illes, etc., és ajudar el Principat a ser independent, i aquesta independència serà benéfica per tots. Ajudar voldria dir parlar-ne, per exemple, cada dia? Parlar-ne, explicar a la gent... Sí, fer-ne fer un debat al voltant del tema de la independència de manera que sigui un tema banal, normal, acceptat, com passa a Gran Bretanya amb Escòcia. A Londres es pot parlar de la independència escocesa a tot arreu de manera molt tranquil·la. La gent hi està en contra, bàsicament, a Londres, vull dir, els anglesos hi estan en contra de la independència, però troben que és un tema absolutament normal i democràtic i per tant en parlen habitualment i banalment. I em sembla que això ja seria un progrés bastant important. Has dit que la independència és desitjable, has dit que també era possible, no? Sembla? Sí. La veus immediata o això trigarà una mica? Bé, jo crec que si no la veiem nosaltres no la veurà ningú. Jo soc molt... Ara o mai? Bé, no m'agrada ara o mai, com a fórmula, perquè si no és ara i és mai, no m'interessa el mai. Però... Espanya és un país bastant dur pel que fa a les identitats, no és gaire benèvol ni maniac, i hi ha un procés d'assimilació de Catalunya a Espanya que ja ha començat. I per tant, si els catalans del sud no aconsegueixen la independència en els anys que venen, tinc por que després hi hagi un procés irreversible d'assimilació de Catalunya al conjunt espanyol i que ja no sigui possible. Puc equivocar-me, evidentment, però em sembla que en tot cas ara és un molt bon moment, hi ha tota una sèrie de factors que convergeixen i bé. Ets optimista, doncs, que pot ser possible els propers anys?
Oh, crec que sí, que és força possible. Joan Lluís, recomanaries als elegits d'aquí al nord que es posessin al corrent del que està passant al sud, Sí. en aquest terreny? Sí, ho recomanaria. Creus que ho segueixen o no? No, jo crec que la immensa majoria dels polítics d'aquí estan formats a l'escola jacobina, encara que no ho siguin com a tal políticament, però miren cap al nord, miren els seus interessos electorals, bàsicament, i no dic que no n'hi hagi, que ho facin, però la gran majoria no es mouen per aquests paràmetres, i estic segur que molts, a part de saber que Barcelona és una gran ciutat que va acollir els Jocs Olímpics, saben ben poca cosa del sud, i això no només és una pena, sinó crec que és un error polític.